Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. ...31 anys de reivindicacions i per fi comencen les obres del nou col·legi de Piles. Fira Mercagandia reprèn la seva programació. La pebera farcida, l'arròs i les coques són els protagonistes de la 15a Mostra Gastronòmica Ciutat d'Oliva. Amb la signatura d'autorització d'inici d'obra i després de 31 anys de reivindicacions per part de la comunitat educativa de Piles, esta mateixa setmana han començat els treballs en el col·legi José Pedrós. L'obra compta amb el pressupost gestionat per l'Ajuntament més alt de tota la història del municipi, amb 6,7 milions d'euros. Este muntant és totalment financiat pel Pla Edificant. El centre educatiu es construirà en una parcel·la al costat de la carretera de la platja de Piles. Comptarà amb més de 8.000 metres quadrats distribuïts en un edifici en forma d'U, a més d'un pati central que tindrà dues pistes esportives i una àrea de xoc. Per tant, doblarà la capacitat del col·legi actual, al qual va substituir, on es podran matricular fins a 486 alumnes. El primer bloc de l'edifici del José Pedrós serà de dues plantes, en les quals es construirà el menjador, amb capacitat per a 400 alumnes, en dos torns, la cuina, diverses sales complementàries com la biblioteca o les aules d'informàtica i música, la zona administrativa i les 12 aules de primària. En un dels extrems estarà el gimnàs, de gairebé 300 metres quadrats, i a l'altre costat del pati estarà el bloc d'infantil, d'una sola planta. Este comptarà amb dues aules de 2 anys i 6 per a l'alumnat d'entre 3 i 5 anys. Fira Mercagandia reprèn la seva programació. La primera fira d'aquest espai expositiu de la plaça Prado de Gandia serà aquest cap de setmana i estarà dedicada a les activitats extraescolars. 14 entitats participaran en la fira d'extraescolars que tindrà lloc aquest divendres 8 de setembre i el dissabte dia 9. Una oportunitat perquè els pares i mares puguen conèixer còmodament l'oferta d'activitats per als seus fills de cara a aquest pròxim curs. Una oferta que, com comentava Elena Moncho, regidora de Comerç de Gandia, és molt variada. Dins d'aquestes empreses podem triar i podem conèixer activitats que després podran fer els nostres menús, pues, com són ball, robòtica, rem, n'hi haurà també acadèmies d'anglès, de repàs, estaran també el club d'atletisme, o sigui, que realment és, i els escaus també van a participar, és realment molt àmplia. A més de l'espai expositiu, el grup d'escaus de la Safor i el club de capoeira han organitzat tallers i exhibicions per al dissabte a la vesprada en la mateixa plaça Prado. L'horari serà el divendres i el dissabte de 11 del matí a 2 de la vesprada i de les 6 de la vesprada a les 9 de la nit. A més, el dissabte, en la plaça del Prado, a partir de les 6:30 de la vesprada, els escaus van a fer diverses activitats, entre elles xocs i balls, que estan oberts, pues, a totes les persones que vulguin anar i puguin participar. I a partir de les 7:30, l'escola de capoeira va fer una demostració, una exhibició. Aquesta serà la primera fira d'aquest mes en Fira Mercat, a la qual seguiran la fira de Oblet de Moda el 15 i 16 de setembre, l'Oblet de Sabates el 22 i 23 de setembre i una exposició de bonsais que tindrà lloc el cap de setmana de la Fira i Festes. Està previst que, com en edicions anteriors, unes 3.000 persones passen per aquest recinte en cadascuna de les fires. Ens centrem en dades estadístiques que ha donat a conèixer la patronal hotelera Osbec, encara que en la segona quinzena del mes d'agost s'ha perdut un poc de força respecte a les dues primeres setmanes d'este mateix mes. Les instal·lacions hoteleres de Gandia han comptat amb uns nivells d'ocupació excel·lents, amb pràcticament un ple tècnic. Parlem de gairebé el 96% de les habitacions ocupades, la qual cosa representa en esta quinzena un increment de ni més ni menys de per damunt del 9% respecte al mateix període de l'any anterior.
Amb aquestes xifres ja es poden dir que el percentatge d'ocupació ha estat sensiblement superior al de l'any passat, que ja estava en cotes notables d'arribada de visitants a la platja de Gandia. Com sol ser tradicional, en el cas de Gandia, el turisme nacional té un important pes, amb el 86% de les persones que passen les seues vacances ací, mentre que el turisme estranger és de prop del 14%, amb una preponderància per este ordre de francesos, anglesos i portuguesos. Segons la patronal Osbec, per a esta primera quinzena de setembre les previsions també són molt bones, amb el 91%, encara que tot dependrà de les condicions meteorològiques. Càritas Gandia ja té data per a la quarta edició de la seva gala gastronòmica solidària. Dilluns 18 d'aquest mes de setembre espera reunir a unes 400 persones a la plaça Tirant amb un objectiu clar, recaptar fons que Càritas destinarà a les persones ateses a través de les targetes per a alimentació. L'any passat destinaren a aquest concepte més de 49.000 euros. L'entrada a la gala, que arrencarà a les 20:30 hores d'aquest dilluns 18, té un cost de 20 euros i, a més, es vendrà rifa a un preu de 5 euros. Enguany participen 47 empreses i entitats, entre les quals restaurants de Gandia i la Safor, així com de València. Sí, gràcies a totes les persones que col·laboren, tots els restaurants, que en aquest cas han sigut enguany 47 restaurants i entitats, a més de Associació Fideuà de Gandia, Associació d'Hostelers de Gandia i Destí Safor. Totes aquestes persones són les que col·laboren directament, més directament en el que és l'elaboració de tapes, però després i en la rifa, però després també col·laboren, com bé sabeu, el meu departament, el de Comerç, Mercat i Consum, així com Oci Urbà, Salva Serveix i la floristeria Imma. Com a novetat, hi haurà tres taules relacionades amb els programes de Càritas mostrant la interculturalitat de la ciutat. Per exemple, plats ucranians i dolços marroquís. I Càritas, a més del reconeixement públic, afegeix els beneficis fiscals per a les empreses participants. Ya está bien de siempre estar pidiendo a los restaurantes y a las empresas que colaboren con Càritas Gandia. Yo creo que es importante reconocer, darle las gracias y poner en valor el trabajo que están haciendo, y por eso este año vamos a emitir un certificado de colaboración de forma que obtengan beneficios fiscales tanto personas físicas como jurídicas, al igual que hacemos con el programa de Empresas con Corazón. Del 16 al 23 de setembre se celebra la quinzena edició de la mostra gastronòmica d'Oliva. Al llarg d'estos dies s'oferiran diferents opcions gastronòmiques per a promocionar els plats i aliments més típics del municipi. Enguany, la pebrera farcida, l'arròs i les coques seran els protagonistes. Durant la primera jornada de programació es portarà a terme el concurs amateur de la pebrera farcida. Els i les participants hauran de presentar este plat, que serà valorat per un jurat professional amb premi per als tres primers llocs. La ciutadania i els visitants podran degustar este mateix dia 16 de setembre la pebrera farcida per un preu d'un euro i des de les taules i cadires que es disposaran en el passeig amb amenització de la colla Sarabanda d'Oliva. I ara mateix doncs, comencem la pebrera farcida, que encara estem en temporada de que sigui cuinada en pleno apogeo, per dir-ho d'alguna manera, i la veritat que estem molt contents perquè, a part de que hi ha molta cultura gastronòmica en aquest plat, hem fet possible que vinga un jurat doncs, molt emblemàtic i professional per a que pugui valorar a aquests veïns i veïnes que van a participar i que estem segurs que van a ser un gran nombre. També el dissabte 16, l'obrador Pepe Cotaina impartirà un taller per a un públic infantil que aprendrà a cuinar un altre dels plats típics de la localitat, les coques. Destaca també en esta jornada la conferència que oferirà a les 12:30 hores el mestre arrosser Juan Carlos Galvis. El tema de l'arròs, que és un ingredient tan fonamental en la nostra cultura gastronòmica, he de dir que serà divertit, no? Si ve Juan Carlos Galvis, jo vaig tenir la sort de conèixer-lo en el tema de l'arròs de cullera i la veritat que és un home que és molt, molt humà i sempre té anècdotes molt, molt divertides que contar i del que es pot aprendre molt. L'arròs serà protagonista al llarg de tota la mostra gastronòmica d'Oliva. El dia 20, en el Dia Mundial de la Paella, tot arròs cuinarà una paella gegant per a 400 racions. Es podran adquirir els tíquets en el Turistinfo per un preu de 3 euros. I del 16 al 23 de setembre es durà a terme la Setmana de l'Arròs. Una setmana on
diversos establiments del poble, restaurants i bars, elaboren un menú. El menú constarà d'un parell d'entrants i després un arròs. Cada restaurant posa l'arròs que vol, guisat de com vol, en paella, melós, farcit, com vulga, i un postre i una beguda. I durant uns dies abans estarà fent-se publicitat de lo que són els menús a través de les xarxes, Facebook i tal, i la gent podrà veure cada restaurant, cada dia, el menú que fa. Bicis Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. El club de futbol Gandia passa per un dels moments més crítics de la seva història. Per primera vegada els blanquiblaus podrien quedar-se sense competir si abans del divendres no s'abona el deute que hi ha amb els jugadors de la temporada passada. Les conseqüències afectarien no només a la primera plantilla, tampoc els equips de la base podrien jugar els seus partits. De fet, des de la Federació Valenciana s'estava plantejant una solució intermitja, com la d'ajornar els partits des de cap de setmana, però això no és possible perquè el club actualment té els drets esportius paralitzats i suposaria tracte de favor. La situació cada vegada és més tensa, s'esgota el temps i les promeses no es converteixen en realitat. Recordem que el passat 18 d'agost es va anunciar en roda de premsa l'arribada d'un inversor que anava a aportar com a mínim 500.000 euros per temporada. La realitat és, a 6 de setembre, que de moment no hi ha cap jugador inscrit i que el club podria ser expulsat de la Lliga. Bicis Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.